L'organització de la Fira del Farro ha fet la seva primera activitat i han estat a la plaça Mercat d'Olot, acompanyats de la colla gegantera de la Vall de Bianya, on s'ha fet un acte públic de presentació de la Fira i degustació de farro. La Fira del Farro es farà el proper diumenge dia 7 de febrer on hi haurà la majoria d'activitats, amb les exhibicions de feines del camp, taller de cuina pels més petits a l'espai gastronòmic, més de 50 parades de productes artesans, zona d'esmorzar i degustació de farro, passejades amb burro i trenet turístic. Per altra banda, hi haurà un reconeixement i es lliurarà el títol honorífic de padrí i padrina de la Fira del Farro de la Vall de Bianya, a dues persones relacionades amb la història de la nostra vall. Una de les altres novetats d'aquesta edició és la primera trobada i exposició de Moto Gerlei Davidson a la Vall de Bianya.